7 hàbits saludables per millorar el teu dia a dia. 1. Hidratació constant. Beu almenys 2 litres d'aigua al dia i porta sempre una ampolla amb tu per recordar-te. 2. Àpats equilibrats. Inclou proteïnes, carbohidrats i greixos saludables en els teus àpats per tenir més energia i una alimentació equilibrada. 3. Llegir. Per aclarir la ment i relaxar-te, dedica 10 minuts a llegir, estimulant la creativitat i millorant així la concentració. 4. Desconnecta abans de dormir. Evita pantalles almenys 30 minuts abans d'anar a dormir, per relaxar la vista i millorar així la qualitat del son. 5. Escriu un diari. Reflexiona sobre els teus pensaments, metes i emocions, per conèixer-te millor i gestionar el teu dia a dia. 6. Neteja i organitza un espai diari. Dedica 5 minuts al dia per mantenir el teu entorn ordenat i millorar el teu benestar. 7. Planifica el demà, avui. Dedica 5 minuts al vespre per organitzar la teva llista de tasques i començar el següent dia amb objectius a complir. Conclusió. Adoptar hàbits saludables és clau per sentir-te millor. Comença un per un i converteix-los en part del teu dia a dia.